Sanitat i Educació aposten per convertir els menjadors escolars en un espai que eduque en hàbits alimentaris saludables. La consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Anna Barceló, i el conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, Vicent Marzà, han presentat l'actualització de la Guia per als menús escolars, un document que pretén arbitrar els mecanismes que garantisquen una oferta alimentària equilibrada i saludable en els centres educatius públics i privats de la Comunitat Valenciana. Orientar a los profesionales de los profesionales que trabajan en los comedores escolares, a las empresas que son los que hacen los menús, a los consejos escolares y también, evidentemente, a todo el personal para que tengamos una conciencia clara de que una alimentación saludable, equilibrada en la edad escolar es fundamental para cuando esa persona llegue a ser adulto. Tenim molts centres que estan funcionant ja en unes bones pràctiques, apostant clarament també per el menjar de proximitat, per una alimentació cada dia més saludable i, per tant, una aposta que ja s'estava realitzant de forma normal, de forma natural, per les pròpies comunitats educatives i que s'ha volgut acompanyar amb aquesta guia de recomanacions, que, com deia la consellera, posa al centre la importància que té el menjador escolar per a aquest govern. La importància dels menjadors escolars com a espais saludables per a les xiquetes i xiquets de la Comunitat Valenciana ha sigut destacada per les dues conselleries POSAT, que cada vegada és major l'alumnat que realitza el seu menjar de migdia en menjadors. Esta guía, además, lo interesante que tiene es que es una guía que contempla todas las tablas calóricas por edades, desde los 3 a los 16 años. Y además, pues contiene también menús orientativos para que podamos cubrir esos aspectos tan esenciales y tan importantes dependiendo de la edad. La salut, el benestar dels nostres xiquets i xiquetes, els bons hàbits, els hàbits saludables pel que fa a la nutrició, a l'alimentació, doncs és una qüestió important en la qual volíem també incidir i fer les recomanacions que emanen d'aquesta guia. Unes recomanacions que, com deia la consellera, van en coherència, en consonància a allò que ha recomanat també l'Organització Mundial de la Salut, també a un estudi de la Universitat de Harvard, que també recomana unes determinades ingestes perquè són segons les necessitats dels xiquets i xiquetes en funció de les seues, de la seva activitat física, la seva edat. La guia per als menús escolars ha tingut en compte per a la seva actualització aspectes com la quantitat de menjars que es van servir en els menjadors escolars el curs 2010-2018. General i després amb exemples concrets de menús per a 10 dies. Per tant, menús que poden prendre's com a exemple per a poder-se desenvolupar en els centres educatius. Un exemple clar és que les beques del menjador han augmentat. Bona mostra d'això és que hem augmentat les beques menjador de 87.000 a 127.000. N'hi ha 40.000 xiquets més que tenen beca menjador, precisament perquè sabem la importància d'una bona alimentació en els centres educatius, ho comentava la consellera. La nova guia estableix unes recomanacions bàsiques que han d'adaptar-se a cada menor segons edat, sexe, creixement i activitat física, ja que d'aquests factors depenen les necessitats d'energia diària. Cada dia més xiquets i xiquetes puguen tindre aquesta bona alimentació i que això es traspassi també a les cases i que això pugui ser un bon exemple per a que es pugui reproduir en altres centres educatius. Avui anem a visitar el centre, que agraeix moltíssim també a la seva direcció, no només que ens acompanyi, sinó que s'hagi prestat a que puguem visitar-lo i que puguem veure l'experiència. En la guia per als menús escolars que s'ha presentat aquest dijous també s'incideix en la importància de les diferents tècniques de cuinat i en la necessitat de parar esment a les al·lèrgies i intoleràncies alimentàries.